Avui hem vingut fins al camp del Mercantil, a Sabadell, per veure com preparen els alevins del club la final nacional de la Danone Nations Cup. I és que recordeu que d'aquí uns dies es disputarà la final nacional de la Danone Nations Cup a València. Soc amb el Carlos López, el director esportiu del club. Carlos, m'has dit que esteu molt emocionats per disputar aquesta final nacional de la Danone Nations Cup. Doncs sí, la veritat és que sí, perquè ja fa uns quants anys que participem i sempre hem arribat a semifinals, quarts, però allò que se'ns escapava una miqueta al final, i la veritat aquest any, doncs res, molt contents i molt engrescats amb la idea d'anar a València i segur que farem un bon paper allà. Tu has pogut parlar amb els alevins? Estan nerviosos? Sí, sempre fem comentaris, sobretot quan van guanyar la fase d'aquí, i bueno, estan nerviosos però amb moltes ganes. Al final és un premi per ells, allà han d'anar a disfrutar, que jugaran equips molt bons, i a més nosaltres tenim un equip que es competirà segur, i l'entrenador també està molt engrescat, i jo només els he dit que han de fer el que fan sempre, deixar el nostre club amb molt bona imatge, que ho faran segur, i guanyarem molts partits. Hi ha algun equip així en concret que us faci una miqueta de por? Heu estat parlant d'aquest tema, explica'm una miqueta. Bueno, sí, sempre, sobretot amb els meus companys, els coordinadors, sempre parlem, i sobretot amb el Marc, amb l'entrenador. Al final, bueno, suposo que tens una miqueta de neguit amb el que no coneixes, perquè al final Barça, Espanyol, Villarreal, que sempre ens trobem una miqueta més, però clar, llavors hi ha altres equips de Madrid i tal, que no estem tan acostumats, i potser doncs, estem intentant recopilar una miqueta d'informació per veure si podem estar més preparats. Però bueno, al final ja et dic, hem de fer les coses que fem sempre i segur que jugarem molt bé i donarem la cara. Perfecte, doncs molta sort. Moltes gràcies. Soc amb el Marc Alcalà, l'entrenador de la Viada del Mercantil. Bona tarda, Marc. Bona tarda. Primer de tot, quina final catalana contra el Nàstic, que vau guanyar els penals, eh? Sí, va estar molt equilibrada, la segona part va ser més per ells que per nosaltres, però al final vam arribar als penals i vam estar més encertats. I ara, cap a València. Com prepareu aquesta final nacional? Amb moltes ganes, amb molta il·lusió, com us vaig dir en el seu moment, és un premi pels nens i sobretot que ho gaudeixin i s'emportin una gran experiència. Estan nerviosos els jugadors? I estàs tu també nerviós o una mica impacient? Explica'm. No, és un premi per ells, un premi per nosaltres com a cos tècnic, i el que volem és això, disfrutar-lo, intentar competir el millor possible contra els grans equips que hi ha allà i res més, una nova experiència i sumar. I tant que sí. I els jugadors, què els hi has dit exactament? Has parlat amb ells d'aquesta final? No, simplement preparar-ho com durant la temporada, com us he dit, un premi, gaudir aquesta experiència a nivell de torneig, a nivell d'organització, que es sentiran com uns professionals que mai han viscut aquesta experiència, i res. A la final catalana vau guanyar a la tanda de penals. Si aquesta vegada arribeu al final i torna a ser a la tanda de penals, els heu preparat d'alguna manera? Hi ha algun secret? No, tornem a fer el mateix, preguntar quins jugadors estan amb confiança per llançar-los i a partir d'aquí que siguin ells mateixos els que decideixen. Doncs moltes gràcies, Marc, molta sort i ens veiem d'aquí uns dies a València. Perfecte, merci. Heu escoltat, jugadors, entrenador i director esportiu tenen moltes ganes de disputar aquesta final nacional de la Danone Nations Cup. Nosaltres la seguirem de ben a prop.